Eficiència energètica. És futur. Unes 120 empreses a Catalunya formen part del Clúster d'Eficiència Energètica, una agrupació sense ànim de lucre ubicada a Barcelona que potencia l'eficiència energètica com a sector. Però què són exactament les mesures d'eficiència energètica? Són totes aquelles pràctiques que tenen com a objectiu optimitzar i disminuir el consum de l'energia per aconseguir el millor resultat. Només d'aquesta manera podrem construir un model econòmic més solvent i més respectuós amb el medi ambient. I per què l'eficiència energètica és la millor opció de futur? 1. És un sector que genera ocupació local. 2. És un sector que estalvia diners. 3. És un sector estratègic de desenvolupament. Però per què no expliquem aquests 3 punts un per un? 1. És un sector que genera ocupació local. Tenint en compte com estan les coses avui en dia, l'eficiència energètica genera ocupació local. Aquestes polítiques energètiques implicaran crear 70.000 nous llocs de treball, 38.000 llocs de treball atribuïbles al Pla d'Estalvi i 32.000 llocs de treball al Pla d'Energies Renovables, permanents, directes i indirectes, en l'horitzó de l'any 2020, que contribuiran a reactivar la nostra economia. A més, és un sector que implica molta inversió en I+D, incidint així en la mà d'obra qualificada. L'any 2009 es van dedicar a Espanya 253 milions d'euros a l'I+D+I, el que equival al 3,44% del seu valor afegit brut, més de 2 vegades per sobre de l'1,38% corresponent al VAP promig de l'economia espanyola. 2. És un sector que estalvia diners. 20.000 milions d'euros. Què es podria fer amb 20.000 milions d'euros? 200 hospitals i 1.660 escoles. Aquesta xifra de 20.000 milions d'euros és l'estalvi que la Generalitat de Catalunya ha fixat en mesures d'eficiència energètica i energies renovables de cara a l'any 2020. I és car implantar mesures d'eficiència energètica? Un dels principals problemes per a la dinamització d'aquest sector sol ser el finançament. Tanmateix, amb la modalitat S, podem fer front a tots els problemes de finançament que qualsevol inversió requereix. Amb aquesta modalitat, es constitueix un servei d'externalització dels recursos, en què les inversions necessàries són assumides per l'empresa de serveis energètics i es recuperen en part dels estalvis obtinguts. 3. És un sector estratègic de desenvolupament. Segons l'informe anomenat Energy Technology Perspectives 2012, l'Agència Internacional de l'Energia preveu 3 possibles escenaris futurs. El continuista, on les emissions de CO2 es doblarien i la temperatura mitjana global augmentaria 6 graus en el període 2010-2050. El reformista, on canviarien algunes coses, però encara seria insuficient, i la temperatura mitjana global augmentaria 4 graus en el període 2010-2050. I per últim, el revolucionari, que dibuixa un futur sostenible basat en mesures d'eficiència energètica i limita l'augment de la temperatura mitjana global a 2 graus fins l'any 2050. A què estem esperant? Si s'apostés pel model revolucionari i amb l'any 2050 com a horitzó, l'estalvi econòmic seria de 60 bilions de dòlars i l'estalvi energètic en combustibles fòssils seria de 9.000 exajoules, una xifra que equival a més de 15 anys de l'actual demanda mundial d'energia primària. La nova Directiva Europea de l'Eficiència Energètica obliga a renovar anualment, a partir del 2014, el 3% de la superfície total dels edificis amb calefacció o refrigeració que siguin propietat de l'Estat i amb una superfície superior als 500 metres quadrats. La necessitat d'augmentar l'eficiència energètica forma part dels objectius de la iniciativa 20-20-20 per a 2020, que consisteix en reduir un 20% el consum d'energia primària de la Unió Europea, un altre 20% en reducció d'emissions de gasos d'efecte hivernacle i augmentar un 20% el consum de les energies renovables. La directiva europea valora que la inversió en eficiència energètica és capaç de generar ocupació local, de fomentar el creixement econòmic i sap que és l'opció de futur idònia. Eficiència energètica és futur.